veiem com un cop més tanquen un exercici amb un romanent desorbitat, 24 milions d'euros. Per nosaltres és absolutament inconcebible tancar un exercici amb 24 milions de romanent i estar aprovant unes ordenances que comporten una pujada de l'IBI. Perquè el que estan fent és que en comptes de revertir els impostos a la ciutadania, estan incrementant la pressió fiscal a la ciutadania per pagar un endeutament de les empreses públiques. Estem en el 9è lloc d'endeutament i l'endeutament creix. Per tant, aquest model d'empreses municipals el que està aconseguint és que el nostre Ajuntament es vagi endeutant. Nosaltres aquí el que critiquem és, 1, el model d'empreses municipals que tenim, 2, que hi ha un endeutament que els ha costat molt reconèixer i que forma part de l'Ajuntament, malgrat els números continuïn estant lluny del llindar legal, i després també, a més, el fet que vostès, la llei d'estabilitat pressupostària els obliga en base al romanent que acumulen. I vostès acabem de veure que han tancat un exercici del 2018 amb un romanent de 24 milions d'euros, que representa, insisteixo, un terç del pressupost municipal.